Neus Munté és l'actual consellera de Benestar i Família, sota la que recauen les polítiques i el programa destinat al col·lectiu LGTB, així com a qui li pertoca impulsar una llei contra la LGTB-fòbia. Vinculada durant anys al sindicat UGT, les entitats i també les sectorials dels partits li reconeixen sensibilitat sobre les reivindicacions del col·lectiu. Malgrat això, en el darrer plenari del Consell Nacional LGTB de Catalunya es van fer evidents les diferències entre la proposta del govern per elaborar una llei genèrica contra la discriminació, que inclouria la que pateix el col·lectiu, i la llei específica contra la LGTB-fòbia que reclama el moviment. D'això i d'altres temes que ens afecten, parlem amb la consellera. El teu nomenament ha tingut molt bona acollida en el que és el moviment LGTB i fins i tot també entre els sectorials LGTB dels partits polítics. Ara mateix com van les relacions amb les associacions i si creus que podràs d'alguna manera cobrir les expectatives que d'alguna manera has aixecat? Jo agraeixo les expectatives i espero estar a l'alçada. Crec que el que hi ha és un coneixement o un cert coneixement per part meva i d'algunes de les entitats del col·lectiu que venen de lluny, en el sentit que ens hi hem relacionat sempre des d'una o altra banda, en el meu cas des de partits o joventuts fins i tot polítiques, també des de la UGT i fins i tot en la darrera etapa des del Parlament. Crec que les relacions són bones, són correctes. Al llarg d'aquests 3 mesos no he pogut encara aprofundir ni tenir massa converses i massa reunions encara. M'he reunit amb representants de les entitats LGTB una sola vegada, ho faré aviat, en aquest cas en el marc del Consell Nacional, però les portes d'aquest departament estan obertes i ho estaran sempre i per tant espero que puguem treballar conjuntament molts aspectes i que hi hagi una relació que més enllà de la cordialitat que estic segura que existeix i vaja ho afirmo tant per part meva com la receptivitat que em trobo, espero que més enllà de ser fluida sigui efectiva i per tant puguem aconseguir coses i puguem fer feina plegats que millorin la situació de les persones LGTB. Quines serien les polítiques a grans trets que es desenvoluparan des del teu departament per a les persones LGTB i quina és la valoració que fas de la situació actual de drets i de llibertats de les persones LGTB aquí a Catalunya? Començo pel final, crec que s'ha millorat sensiblement pel que fa als drets i les llibertats, tant no només en el cas de Catalunya, sinó en el conjunt de l'Estat, perquè hi ha hagut normatives i perquè hi ha hagut mesures des d'un punt de vista polític i de treball conjunt amb les entitats que ha afavorit la visibilitat, la normalització i diguem-ne, la promoció dels drets i de les llibertats, com deia abans, però queda molta feina per fer. Jo diria que a mi el que em preocupa és que en una situació de crisi com la que estem vivint puguem baixar la guàrdia i, per tant, coses que s'han pogut aconseguir o que estem en camí d'aconseguir-les es puguin perdre pel camí. La situació de crisi afecta a tothom, per igual, a totes les persones, independentment de tot, ens afecta a tots, però sí que penso que, per exemple, en el cas del col·lectiu LGTB, algunes de les seves dificultats es poden veure incrementades degut a la crisi, per exemple, en l'accés al mercat de treball, sense anar més lluny. Per tant, jo crec que s'han de treballar molts aspectes que tenen a veure amb les necessitats específiques de cada col·lectiu. En aquest cas, crec que també queda molta feina per fer en el marc de la lluita contra la discriminació que pateixen en determinats àmbits les persones LGTB. Crec que s'han millorat molts aspectes, però que queda molta feina per fer. Sobre els eixos fonamentals, jo diria que aquesta serà, i ha de ser així, em sembla lògic, una legislatura continuista respecte a l'anterior, per tant que els objectius que estan marcats en el pla interdepartamental, per tant amb tot el suport que es pugui donar des d'aquest departament i des de la Secretaria de la Família, però jo m'ho agafo com un tema molt meu, a les entitats, als pares i mares, no només des d'un punt de vista econòmic, que farem tots els esforços, tot i que les disponibilitats econòmiques malauradament són molt ajustades, però també des d'un punt de vista tècnic i sobretot ajudant amb aquesta visibilització que és molt important. Però jo crec que un element fonamental és el tema de la lluita contra la no discriminació i, per tant, de prevenció,
de denúncia d'aquelles situacions que encara es donen, perquè aquesta és una realitat, no se la inventa ningú, ni l'exigena ningú, és una realitat que existeix, i en una societat com la nostra, que malgrat les dificultats que tenim es vol cohesionada, quan parlem de la cohesió social, quan parlem de ser un sol poble, jo incloc algunes d'aquestes qüestions, estan a dins també. Parla'ns una mica, s'ha presentat fa poc les bases de la llei per la no discriminació. Explica'ns una mica quins àmbits vol abordar o quines són les bases que es presentaran i quins àmbits també aborda. No s'ha presentat encara el document de bases, ho farem properament, l'estem treballant i el compromís és parlar-ne d'una manera també molt directa i molt de tu a tu amb els representants de les entitats LGTB. Per què? Perquè hi ha una demanda del col·lectiu sobre la necessitat d'una llei contra l'homofòbia, la transfòbia i la lesbofòbia, una llei, diguem-ne, específica sobre aquesta matèria. Convergència i Unió va concórrer a les anteriors eleccions i també aquesta vegada amb un compromís d'una llei que preveiés una lluita ferma contra tot tipus de discriminació, però on l'homofòbia tingués una visibilitat molt gran i una força molt gran. Aquest és el nostre compromís i aquest és el meu compromís que jo mantinc intacte. Hi ha una diferència de criteri o hi ha una diferència, ho veiem diferent, respecte a algunes de les entitats que manifesten la necessitat que aquesta sigui una llei específica. Jo espero que del diàleg que l'obrirem, l'hem obert i el mantindrem obert el temps que faci falta, poguéssim arribar a un acord en el sentit de que no es tracta de menystenir o no es tracta d'amagar comportaments, per tant, l'existència real de discriminacions per aquestes situacions, sinó que creiem que pot ser també interessant una llei més àmplia, i aquí vaig a respondre a la teva pregunta, una llei més àmplia on es puguin combatre i on es puguin tractar de manera molt més transversal els diversos tipus de discriminació. Malauradament som en una societat que, com deia abans, ha avançat molt, però que encara discrimina les persones pel seu origen, per la seva raça, per la seva ètnia, a les persones que pateixen algun tipus de discapacitat. També a les persones gais, lesbianes o transsexuals, perquè es desconeix, perquè la diferència a vegades fa por i genera unes distàncies i unes conductes i unes actituds que el govern té l'obligació de combatre. Jo el que vull que s'entengui, m'agradaria que s'entengués, és que aquesta llei ampla, aquesta llei més transversal, el que busca és poder posar situacions que, encara que són diverses i diferents i que responen a orígens diferents, tenen un mateix fil conductor, que és aquesta discriminació absolutament injusta i intolerable que pateixen les persones. I que posar-ho en una mateixa llei no és menystenir a ningú, sinó al contrari, considerar que allò és motiu de discriminació i que pot ser tractat de diverses fórmules, però amb un mateix objectiu. Aquest és un objectiu de legislatura, ho era de l'anterior, com deia abans, no es va poder portar a terme per l'escurçament de la legislatura i perquè hi va haver, com tothom sap, eleccions anticipades, però que jo he manifestat i m'he compromès en seu parlamentària a tirar-la endavant. I que certament els treballs que s'han fet, en aquest cas des del Consell Nacional LGTB, on hi ha un document elaborat i àmpliament consensuat a nivell d'entitats i fins i tot a nivell territorial, pugui servir de base i pugui servir d'element, diguem-ne, catalitzador d'aquelles propostes i aquells elements que han de finalment formar part d'aquesta llei contra tot tipus de discriminació. Des de les entitats moltes vegades, quan es planteja una llei específica, es demana, en aquest sentit, una llei específica per donar visibilitat. No hi ha tant perquè es considera que es menys, sinó per demanar visibilitat a aquesta discriminació en concret. Aleshores, suposa quines seran les eines i les institucions, suposa que el Consell Nacional, per intentar trobar un punt d'acord, i com veus aquest punt de vista des de les entitats? No, que jo entenc la qüestió de la visibilitat i la defenso. El que no veig és que pel fet de compartir, diguem-ne, llei amb altres tipus de discriminació, això faci perdre visibilitat. Jo crec que al contrari, que reforça el concepte, perquè és que no ens n'amagarem, no ho amagarem, que un dels elements centrals d'aquesta llei i que li dona sentit, segurament li dona sentit, és que existeixen aquestes conductes discriminatòries contra el col·lectiu LGTB. Jo com espero que això es pugui reconduir a partir del diàleg,
entenent que el govern està sent coherent també amb allò a què es va comprometre des d'un punt de vista electoral, nosaltres no hem canviat la nostra opinió, que escoltarem a tothom, per descomptat, jo crec que aquest tarannà el tenim, no parlo només de mi, també parlo del meu equip, de les persones que en aquest sentit també hauran d'assumir la seva, i ho estan fent, la seva tasca aquí, i que per la via no només del Consell Nacional, vull dir, ara està pensant en la comissió parlamentària, perquè vull dir que hi ha la part, diguem-ne, de les entitats i la seva representativitat, que és molt important, i després tenim el Parlament de Catalunya, amb els grups parlamentaris, perquè finalment les lleis s'acaben aprovant en seu parlamentària, doncs on també caldrà trobar complicitats i, lògicament, suports parlamentaris. I aquesta serà el nostre doble esforç. Internament, diguéssim, amb el col·lectiu, per poder pactar els termes que s'han d'incloure en la llei i després, o al mateix temps, a nivell parlamentari. I espero, i el que jo desitjaria és que fos una llei que comptés amb un suport el més ampli possible, que no es quedés lluny de les expectatives que hi tenen posades, em consta, moltes persones, i que es consideri sobretot un pas endavant i una aposta. No tenim a Catalunya una llei d'aquestes característiques, no ha existit mai, i no entro a valorar per què sí o per què no. Jo només constato que no hi ha una llei d'aquestes característiques i que nosaltres estem disposats a tirar-la endavant. Si finalment no arribem a l'objectiu inicialment marcat o algunes persones legítimament creuen que ens hem quedat curts, ho discutirem. Jo intentaré fer tot el possible perquè aquesta sensació no es confirmi, per entendre'ns. Quins àmbits creus que hauria d'abordar? Per exemple, en moltes entitats podem parlar de que cal, l'altre dia en una entrevista que vam fer a l'Associació de Pares i Mares de Gais i Lesbianes, per exemple, consideraven que l'escola era un àmbit insegur per a les persones LGTB perquè podien patir discriminació més fàcilment. S'abordarien temes d'educació, temes de discriminació més directa, d'agressions, de temes laborals, per exemple. Quins creus que són els eixos que podria abordar la llei, depèn de com quedi al final? Sí, hem de tenir detectats quins són els àmbits on es produeixen aquestes discriminacions. Jo de l'àmbit laboral abans ja n'he fet referència perquè em consta que és així. Crec que en l'àmbit de l'escola també es produeixen aquestes situacions perquè les famílies efectivament així ho expliquen. Crec que en l'àmbit escolar per això hem de tenir en compte també que hi ha un gran desconeixement i que són importants també tot el que puguin ser eines de formació també dels professionals, els mestres i els professors. En aquest sentit, i altres professionals que també treballen en l'àmbit escolar, jo crec que necessiten més eines de les que han disposat fins ara. L'educació dels nois i noies és difícil, és complicada, vull dir, és una tasca complicada i més en aquests moments, i crec que moltes vegades pròpiament en determinades situacions que es poden produir a l'aula o fora de l'aula relacionades amb nois i noies que són gais o lesbianes, en bona part es pot veure el desconeixement i el no saber com abordar determinats fets. Per tant, jo crec que la llei tampoc ens ho resoldrà tot, en el sentit que hi ha aspectes que jo crec que han de formar part de tot un altre paquet de mesures, i a l'àmbit escolar, a més, el conec particularment i m'agrada i em preocupa. Crec que es poden fer altres tipus d'actuacions que vagin en aquesta línia, molt adreçats cap als professionals, però també cap a tota la comunitat educativa, perquè al final a l'escola, quan es produeixen aquest tipus de situacions, de vexatòries o d'agressions, és entre els propis companys moltes vegades. Per tant, això s'ha de tenir en compte, com també que les xarxes socials també han esdevingut un element que aporta moltes oportunitats i que obre una gran finestra al món, però que mal usades, mal utilitzades, i això està passant, també poden esdevenir un element catalitzador d'aquestes vexacions o d'aquestes discriminacions. Per tant, la llei jo la concebeixo com una
mirada, diguem-ne, transversal a tots els tipus de discriminació, però evidentment no només amb la detecció avançarem, sinó que caldrà també incloure mesures per abordar i per lluitar contra aquesta discriminació en els diferents àmbits. Insisteixo, caldrà trobar molt bé i encaixar molt bé quins són aquests àmbits on es produeixen de la vida ordinària. Crec que l'àmbit laboral n'és un molt clarament. Podem parlar de l'escola, haurem de veure si s'aborden altres qüestions com el tractament en els mitjans de comunicació, etcètera. Jo crec que és una temàtica molt bonica, pel que té d'innovadora i perquè no s'hi ha treballat abans, també ens obre un camp molt important a explorar, i jo crec que podem trobar la fórmula perquè sigui una llei no només declarativa, sinó que també inclogui mesures efectives per abordar aquesta discriminació. En quins terminis? Perquè una de les reivindicacions que tenia el moviment era un any, era el que es va afirmar abans de les eleccions. En quins terminis es treballa? Sí, estem treballant en un document de bases, com et deia abans, que ens agradarà sotmetre a la discussió amb el sector o amb els sectors que hagi d'incloure finalment la llei. La idea i la voluntat era que al llarg d'aquest any 2013 poguéssim tenir el text, diguem-ne, elaborat més enllà del document de bases. L'objectiu continua sent el mateix. És veritat que aquest és un departament molt gran i amb molts fronts oberts i amb compromisos importants que hem assolit des de diferents punts de vista. També estem treballant en un pacte per la infància, en un pacte contra la pobresa. Hem presentat la memòria preliminar d'una llei de protecció social per blindar l'estat del benestar. Per tant, són totes elles propostes legislatives o no, en el cas dels pactes no són lleis, evidentment, que comporten molta feina i molts esforços, però jo situo aquesta llei, com també me'n deixava una també prou important, que és la llei per la igualtat efectiva home-dona, que també estem en disposició aviat de començar la seva tramitació parlamentària, però jo situo la llei contra la discriminació també dins d'aquest paquet d'objectius i de prioritats del departament i espero que aquest any 2013 puguem avançar el màxim possible amb ella. Després, per exemple, també hi ha un exemple que ha sortit fa poc, que ha sigut bastant innovador, que és incloure dins de les normatives municipals algun tipus de normativa o regulació en contra de l'homofòbia que va ocórrer a Salt. Era per saber com es veu aquesta normativa des del departament, en el que refereix específicament al tema de l'LGTB-fòbia, i si penseu que és extrapolable a altres municipis o si penseu que és una iniciativa anar portant això per altres municipis? Em sembla una iniciativa molt positiva. Quan la vaig conèixer vaig tenir interès en saber una miqueta en què consistia i crec que és molt positiva i que fora bo i fora interessant que es pogués, evidentment, extrapolar amb altres poblacions perquè aquestes situacions es donen arreu i, per tant, el que té sentit és que això es pugui, diguem-ne, replicar amb altres indrets. L'autonomia local, l'autonomia municipal, fa que sigui difícil que nosaltres puguem donar una instrucció o una directriu en aquest sentit, però és evident que és ben acollida, crec que té molt sentit, que és oportuna i que denota una important sensibilitat i coneixement de la situació de les persones LGTB i, per tant, des d'aquest marc de proximitat que dona la política municipal, als ajuntaments, crec que és un bon exemple i una bona pràctica. Després, una altra de les tasques importants en el que és el col·lectiu LGTB és la visibilitat d'aquest col·lectiu, perquè és un col·lectiu que ha estat invisibilitzat. Quins són els compromisos que pot tenir la Generalitat, en aquest cas, o el govern de la Generalitat, amb la visibilitat, per exemple, ara de la celebració del 28 de juny, del 17 de maig, i d'altres diades o altres fets més diaris, no tant d'una diada en concret, per donar visibilitat al col·lectiu? Aquí, l'any passat, hi va haver una commemoració oficial, la primera, que es va produir a més amb seu parlamentària, on es va poder fer lectura d'una declaració institucional que va ser aprovada en el ple del Parlament per la totalitat dels grups. Jo crec que aquest va ser un bon exemple i una bona mostra d'allò que hem de poder continuar fent, que és assolir acords importants, si pot ser per majoria, per unanimitat, vull dir, millor que per majoria, si pot ser per unanimitat millor,
discriminació, en commemoració de dates com, per exemple, quan l'any passat, concretament amb el Dia Internacional contra l'Homofòbia, precisament per donar aquesta visibilitat. I no només això, sinó per demostrar que els poders públics, que els partits polítics, que el govern, també el Parlament en aquest cas, s'uneixen i es posen al costat de les entitats i de les persones que al llarg de la història, al llarg dels anys, han pogut patir discriminacions o qualsevol altra conducta del tipus que sigui per la seva condició de persona gai o lesbiana o transexual. Crec que és important aquesta defensa, crec que és important aquesta visibilització, però que a més no és només una efemèride en la que es fa un acte i una declaració, que això ja seria important, sinó que a més té un element de reivindicació, diguem-ne, de reivindicació i de lluita per conservar i per millorar els drets d'aquestes persones. En aquest sentit, el meu objectiu és poder mantenir aquestes celebracions institucionals. Poden revestir diverses formes o diverses maneres de posar-se, diguem-ne, en escena. Crec que l'any passat va ser una bona iniciativa fer-ho al Parlament de Catalunya. Podem repetir-ho i també podem escoltar propostes que ens puguin arribar també dels propis col·lectius. Crec que també pot ser important celebrar algun tipus de jornada on es puguin discutir temes que interessin al col·lectiu i que també serveixin per donar aquesta visibilitat i per tenir posicionaments conjunts, insisteixo, al màxim de consensuats possibles, si pot ser, perquè crec que aquest és un missatge que de cara a la societat també interessa molt donar. Des del moviment LGTB, darrerament sembla que s'està donant una miqueta més de força al tema, per exemple, de la transsexualitat, perquè es considera que té una mica més de dificultats que les altres parts del col·lectiu. D'alguna manera, tant en el que són les polítiques com en el que pugui ser la futura llei per la no discriminació, creus que hi haurà alguns col·lectius que mereixin una protecció o una visibilitat més específica, sigui transsexuals, lesbianes o homosexuals? Creus que això, algun col·lectiu que mereixi, en què podria consistir o en què? Segur que sí, perquè les discriminacions, com deia abans, que pateixen les persones adquireixen formes i força també en funció de cada col·lectiu. I és evident que quan parlem del col·lectiu LGTB, la té unes dificultats o té unes connotacions diferents, i això les pròpies entitats és veritat que ho posen sempre de manifest, no? Una molt clara és amb l'àmbit laboral, i per tant aquesta és una situació real que em consta. És aquí on haurem de mesurar, on posem l'accent. Crec que tot tipus de discriminació mereix ser combatuda, tot tipus, però és evident que hi ha determinats col·lectius que pateixen una discriminació afegida o a vegades les formes de discriminació, com deia abans, també agafen, a vegades són sibil·lines, a vegades són molt evidents i a vegades són sibil·lines. Hem de combatre amb armes diferents i amb mesures diferents allò que també és diferent. Per tant, segur que sí, que caldrà posar l'accent, per exemple, en aquest col·lectiu, perquè tenen també, jo crec, unes connotacions diferents de la resta. I per tant, si volem ser efectius a l'hora de combatre aquesta discriminació, també ho haurem de fer d'aquesta manera.